El dret internacional és una pantomima que tant els Estats Units com la Veneçuela bolivariana han violat reiteradament. En realitat, no existeix cap estat que pugui afirmar en honestedat que mai ha violat el dret internacional. Però analitzem per què passa això. Parlem d'autoritat, potestat, sobirania i de l'anarquia de les relacions internacionals. Els antics romans diferenciaven entre autoritas i potestas. Autoritat és tota entitat que es considera per una o més persones com un poder que s'ha d'obeir. En aquest sentit, la majoria de la gent fa referència al dret internacional com a una autoritat, és a dir, un marc normatiu que cal obeir. Per altra part, potestat és la capacitat efectiva d'imposar una voluntat. En o sense autoritat, és a dir, en o sense consentiment. De la combinació d'autoritat i potestat naix la sobirania, és a dir, la capacitat efectiva de decidir sobre algú, per exemple, nosaltres mateixos, o alguna cosa, per exemple, les nostres possessions. Un estat és sobirà quan pot decidir de manera efectiva i independent sobre el territori que controla i la població que l'habita. Per altra part, que un estat siga sobirà no vol dir que la seva població també ho siga. Normalment, qui ostenta la sobirania és l'oligarquia que controla l'estat. Per exemple, la continuïtat del règim veneçolà després de les eleccions de 2024 evidencia l'incapacitat del poble veneçolà de fer efectiva la decisió que havia pres a les urnes. Siga com siga, la sobirania interna de l'Estat com a organització que ostenta el monopoli legal de la violència en un territori acaba les seues fronteres. Més enllà regna l'anarquia de les relacions internacionals, sense cap sobirà global capaç d'exigir responsabilitats a qui infringisca el dret internacional. Per això, podem dir que el dret internacional és una autoritat sense potestat per fer-la efectiva al seu context. I ni detindrà l'ambició de Trump ni evitar les violacions dels drets humans del xavisme. Putin, Netanyahu, Khomeini... El desacatament és generalitzat. Les conseqüències irrisòries. Però l'anarquia entre estats no és la de la teoria anarquista que mitjançant l'organització civil voluntària pretén acabar en ixos mateixos estats per retornar a cada individu la sobirania sobre les seues vides, sinó un continu equilibri de forces entre poders que s'estenen fins que xoquen en un altre poder igual o major. És per això que el dret internacional és una pantomima i que quan de manera selectiva i deshonesta, responent a les vostres preferències ideològiques, feu referència d'ell per posar-vos del costat d'unes oligarquies i en contra d'unes altres, no feu més que perpetuar la il·lusió en la qual aquestes oligarquies pretenen engalanar les seues ambicions desmesurades.